Benvinguts a Anem per Feina, soc Blai Paco i m'alegra trobar-me de nou amb tots vostès, ara amb un programa que havia d'engegar una nova etapa el passat mes de febrer, però que, com tantes altres coses, el seu esdevenir ha canviat i ens hem vist afectats pel Covid. Avui engeguem el programa també marcat per la pandèmia, però decidits a anar tornant a la normalitat i voldríem que aquesta fos la tònica general, que aquest progrés fos continu i no ens trobéssim amb nous confinaments que complicarien encara més un futur ja prou incert. Per a mi és un repte estar avui amb tots vostès i espero que puguem passar una bona estona junts. Vam dissenyar aquest programa incorporant algunes novetats que reservem per quan les coses estiguin en una situació més normal i ens puguem moure també amb més facilitat. Tot i així, estem decidits a mantenir l'essència del programa, que en aquest cas és tenir a un convidat amb interès contrastat que ens pugui aportar una visió territorial ampla i que puguem contrastar en taula rodona amb d'altres convidats amb una visió territorial més local. Avui tenim com a convidat una persona que durant aquests mesos de Covid ha vist catapultada la seva carrera en diferents sentits, perquè per una banda ha estat escollit per formar part de la Comissió per la Reconstrucció Social i Econòmica, un honor reservat només per 20 persones, i aquest privilegi l'ha permès que el seu discurs s'hagi escoltat al Congrés de Diputats. I l'altre tema que també l'ha portat a la palestra és que ha estat designat futur president de PIMEC. Estem parlant de la figura d'Antoni Cañete, l'actual secretari general de la Confederació de la Petita i Mitjana Empresa de Catalunya. Amb l'Antoni Cañete vaig tenir el plaer de coincidir en les negociacions que es van portar a terme entre la Unió Empresarial de l'Anoia i PIMEC, ara fa 7 anys, i potser en aquell moment vam tenir la sort de no posar-nos d'acord. No sé què n'opina ell, però gràcies a això avui tenim dues entitats al territori i podem gaudir d'elles. Em ve molt de gust retrobar-me amb el senyor Cañete, el que considero un gran professional, defensor aferrissat de les seves conviccions, un gran lluitador i, a més, com que des d'aquell moment de les negociacions de fa 7 anys mantenim una bona amistat, em ve molt de gust coincidir amb ell. Antoni Cañete és enginyer electrònic industrial, professor titulat de cicles formatius de grau superior i grau mig, actual secretari general de PIMEC, president de la plataforma multisectorial contra la morositat, president honorífic del Consorci de Fabricants de Material Elèctric i vicepresident de PIMES. Benvingut, senyor Cañete. Ens consta que coneix molt bé la nostra comarca i que es troba molt a gust entre nosaltres. Em sento un mes de l'Anoia, efectivament, moltes gràcies. Gràcies. Per completar la nostra taula rodona, comptem també amb la presència de Jaime Alfonso Rivier, que ell és director general de Rivisa, primera empresa espanyola fabricant de tancats metàl·lics, reixes i tanques. Rivisa té la seva planta productiva al municipi de Santa Margarida de Montbui. També tenim el plaer, en aquest moment l'estem esperant que ens arribi, de comptar amb la Míriam Pujol, consellera delegada de Calaf Group, empresa familiar que ha passat de la construcció d'habitatges a una diversificació de societats del grup, que en aquest moment són 9 societats i que té la seu central a Calaf. Bé, dediquem els primers minuts a aprofunditzar una mica en la figura del senyor Antoni Cañete, que serà president executiu de PIMEC al 2022. Abans de res, felicitar-lo per la confiança que té el president actual i per la confiança que li dona la seva junta directiva. Com modificarà la seva responsabilitat el fet de ser president? La seva tasca, com es modificarà? És bona la pregunta perquè, a més, és una oportunitat d'explicar que no és que canviem un president a PIMEC, sinó que realment el que hem viscut els darrers anys com a entitat, com a institució, com a agent social i econòmic d'aquest país, ha sigut una transformació molt important. Han passat coses molt importants en l'àmbit de la representació a Catalunya i en l'àmbit de la representació de la petita i mitjana empresa. I PIMEC ha tingut un creixement molt important, però sobretot vam arribar-hi amb un acord, ara ja farà 2 anys, en Foment del Treball, que és l'altre agent social i econòmic més representatiu també a Catalunya, com PIMEC, en el que vam arribar amb una paritat en la representació, en poder defensar els interessos dels empresaris, amb una unitat d'acció en aquells temes que estiguem d'alguna forma d'acord i puguem
d'alguna forma dialogar i concertar en els que no hi som. Aquest, diguéssim, pes que ha guanyat PIMEC, aquesta rellevància, tenim la vicepresidència a nivell europeu de la patronal de la petita i mitjana empresa i també hem fet un moviment a nivell estatal, a part de la plataforma contra la morositat, que explicàveu bé, que tinc l'honor de presidir, també una plataforma de pimes perquè Espanya, malauradament, no té una representació real de la petita i mitjana empresa. Totes aquestes activitats, tots aquests canvis, tot aquest pes de la petita i mitjana empresa ha fet que hagin fet un replantejament a PIMEC de quin és el nostre model de governança d'una entitat en el segle XXI. I per tant aquí el que n'hi ha hagut ha sigut un plantejament no de persones sinó de model, i en el qual hem fet un plantejament d'un model de governança en el qual n'hi ha uns canvis importants, que en aquest sentit ha sigut fer un model de governança a través d'una presidència executiva. Per tant, la meva funció en aquest cas era donar resposta a aquest nou model de governança. De fet, s'han fet, perquè aquest canvi sigui possible, s'han fet modificacions estatutàries i pregunto, d'alguna manera, la principal poder, el fet que el president pugui tenir sou, es pugui professionalitzar. Com s'ha vehiculat la veu del soci en aquest cas i per tal de garantir la seva sobirania? Agraeixo moltíssim la pregunta perquè primer la transparència creiem que és un valor que intentem practicar com a institució i sobretot la participació, òbviament. I això s'ha fet i és una de les qüestions que m'enorgulleixo, tinc un cert orgull, és perquè s'ha fet fruit, com deia anteriorment, d'una reflexió de model. I quan s'ha fet aquesta reflexió de model, el que s'ha fet ha sigut comunicar aquesta proposta, primer al comitè executiu, que és el nostre òrgan, diguéssim, màxim executiu, conjuntament amb el nostre altre òrgan, com és la Junta Directiva, en el que va haver-hi un plantejament d'aquest canvi de model i canvis estatutaris, i per tant va haver-hi una unanimitat a l'hora de fer aquest plantejament. Es va portar, en aquest cas, també a la Junta, on va haver-hi també unanimitat. La nostra Junta, nosaltres tenim una representació molt alta perquè està configurada per gremis, associacions, federacions, socis individuals, i per tant va haver-hi també un referent d'aquests òrgans de govern, comitè executiu i Junta. I llavors, una vegada aprovat, se li va enviar a tots els socis previ a l'Assemblea General, explicant i donant la pauta de que se canviaven aquests estatuts per fer aquest canvi de model de governança, i en l'assemblea que vam poder celebrar, tot i la situació en la que vam fer, la vam poder fer presencialment i també telemàticament, i va haver-hi també una unanimitat, en la qual això suposa dues qüestions. Primer, que el canvi s'ha fet en transparència i en participació pràcticament de tota l'organització, i després aquí va haver-hi una proposta que en aquest nou model de governança, atenent aquesta necessitat de tindre una dedicació, que molt difícil es pot fer si no n'hi ha una dedicació plena, doncs es tenia que fer a través de la figura d'un president executiu. Atès que la meva activitat com a secretari general ja ha portat una part institucional i, lògicament, el CEO o la direcció de la pròpia entitat, podrien dir que pràcticament... Se sent còmode amb aquesta decisió? Me sento absolutament honrat i em sento absolutament corresponsabilitzat per la petició que m'ha fet en aquest cas l'organització. Accepto el repte, però també dic, i també ho comento, em sento en la responsabilitat d'haver tingut una unanimitat en la proposta i, per tant, amb tota la responsabilitat i la voluntat de continuar treballant. Tindrà un límit, tindrà un termini, el mandat, com estarà... Ja ho vam fer anteriorment en aquesta assemblea de socis, que van delimitar ja els mandats i, per tant, no serà possible que n'hi hagi més de 8 anys, o sigui, dos legislatures, podríem dir, o 2 mandats que pugui d'alguna forma tindre la presidència. Per tant, puc estar-hi com a mínim 0, perquè això se tindrà que fer, lògicament, democràticament, un procés electoral, clarament, 4 anys o 8 anys, i per tant l'escenari temporal és aquest. Sembla com si haguéssim fet una transformació d'un contracte fixe indefinit per un contracte temporal. Sí, és possible. I per obra. Sí, la veritat és que des d'un punt de vista de seguretat possiblement seria aquesta la reflexió, però aquí no es tracta d'un contracte laboral. Quan ets un empresari, quan ets un alt directiu, quan d'alguna forma estàs en un projecte com aquest en el que no és un treball, sinó que en aquest cas és presidir i representar els empresariats del nostre país i fer-ho també en el marc de poder defensar un país amb una economia i amb una competitivitat molt major, és un honor i una responsabilitat. Per tant, la part contractual és perquè la dedicació és plena i, lògicament, no només d'aire viu a l'home, però sí que és més, d'alguna forma, la responsabilitat. El senyor Cañete
el passat 8 de juny va tenir l'oportunitat de comparèixer al Congrés de Diputats en el marc de la Comissió per la Reconstrucció Social i Econòmica. Per cert, ho va fer al costat de l'igualadí Xavier Quadras Morató. Ell és el president del Consell Rector de l'Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques i director de l'Institut d'Estadístiques de Catalunya. El senyor Cañete, en el seu discurs, va destacar la importància de la formació professional. Fins i tot va demanar un pacte d'estat per la formació professional. Quin futur espera als joves que deixen d'estudiar quan acaben ESO? Molt bé, jo primer de tot enviar també una salutació al senyor Quadras. Penso que tenim a la comarca una persona de reconegut també prestigi i a més amb una capacitat i un coneixement que en aquests moments que vivim és important. Per tant, valgui per endavant, també que va ser un honor estar-hi al seu costat. I efectivament, la primera qüestió que vaig plantejar en aquesta comissió de la reconstrucció va ser la importància de la formació, però sobretot la importància de la formació professional. Possiblement no n'hi ha cap element de competitivitat més important, o un dels elements més importants de competitivitat que tingui un país sigui la formació professional. I en aquest sentit, lògicament, la formació professional, i està demostrat, així és diguéssim, la formació, o podríem dir el marc de transició al món del treball més important que n'hi ha de tots els coneguts. La formació professional té un nivell d'ocupació en la gent que estudia molt major que el propi àmbit universitari. Però no només això, sinó que la formació professional, i quan parlo de que és una eina de competitivitat molt important per a un país, és perquè estem en un procés de transformació tecnològica molt més important del que podem o som capaços avui dia d'explicar. Dintre d'uns anys vindran els historiadors i ens ho explicaran. I per tant necessitem poder donar resposta a aquests canvis perquè avui dia la tecnologia ens permet pràcticament tot, però la utilització de la tecnologia s'esdevé com un element fonamental. Per tant, s'estan produint canvis en el món que són molt importants, possiblement no tindré temps per explicar-lo, però jo sí que us puc dir que en el món, els països i les economies més avançades, el que està passant en aquest segle XXI, a diferència del segle XX, és que en el segle XX el creixement que tenien de la nostra productivitat anava sempre acompanyat de forma paral·lela amb molt més empleo. Pujava la productivitat perquè n'hi havia més gent que treballava. I a més, en el segle XX també el que ens passava és que la gent cobrava més a mesura que passava el temps. És allò de que el meu avi va cobrar més que el meu pare i jo vaig cobrar més que el meu pare. Però el que ens ha passat en el segle XXI és que s'ha produït un canvi molt important que encara no hem sigut capaços de veure. I és que en el segle XXI el que ens ha passat i el que ens està passant en aquestes economies més innovadores, més avançades, és que la productivitat ja se'ns ha produït amb una exponencial i ja no li acompanya el treball de forma paral·lela. Amb menys treball tenim més capacitat de productivitat i el que és pitjor és que els salaris ens estan venint a baix. Per tant, estem davant d'un paradigma diferent del segle XX. I què és el que s'indica això? Que la irrupció de la transformació digital, la intel·ligència artificial, fa que tinguem aquests coeficients més de productivitat i, per tant, això passa ineludiblement perquè n'hi hagi la formació per poder donar resposta. I això ho tenim que tindre clar. Hem de fer una clara aposta per donar formació per poder donar resposta a aquests canvis tecnològics si volem ser una d'aquestes economies que estiguin realment liderant aquest canvi. Per tant, no és un tema baladí, no és un titular. La formació professional ha de créixer en detriment de la universitària o en detriment dels joves que acaben ESO i no estudien res més? Agraeixo també la pregunta, perquè vam fer, i sempre parlem, vam fer un estudi en el que vam fer una pregunta que va ser transcendental. I li vam agafar a les empreses i vam mirar quins són els titulats que tenim. I li vam preguntar a les empreses quines necessitats tenien de gent sense titulació, quina era la necessitat que tenien de titulats de formació professional i quina era la necessitat de titulats universitaris. I les empreses ens van contrastar i ens van dir que necessitaven un 40% de gent sense titulació, que necessitaven un 40% de gent en formació professional i que necessitaven un 20% de gent universitària. Però quan van veure la gent que tenien titulada, ens van donar compte que n'hi havia el 40% sense titulació, un 20% en formació professional i un 40% en universitari. Per tant, tenim un excés de titulacions, podríem dir, superiors, quan realment tenim una necessitat de titulacions mitges. Però quan van comparar en els països que estaven més avançats, també tecnològicament, van descobrir que en aquells països tenien el 40% sense titulació de necessitat,
el 40% d'FP i el 20% d'universitaris, però l'oferta que tenien estava ajustada a aquest 40-40-20. Tenim un problema molt clar en el sistema de la formació professional. Tenim un sistema d'oferta quan tindrien que tindre un concepte de demanda. Haurien de donar resposta a la demanda que tenim d'FP que actualment no donem. Senyor Rivieri, els pares que tenim nanos formant-se van viure a la nostra joventut una FP desprestigiada. Aquest estigma pot ser part del problema? O sigui, el fet que vulguem que els nostres fills estudiïn, facin una carrera en comptes de fer una formació professional? Hi ha un moment que tothom volia ser universitari, el que estudiava volia ser universitari. L'FP es veia com un recurs una mica pel que no arribava. No sé si aquest estigma encara continua, però el senyor Cañete té moltíssima raó que les empreses necessitem gent en formació professional perquè hi ha massa gent titulada i després gent que potser no té cap formació. Hi ha un forat al mig que ha quedat buit i crec que és imprescindible, que té tota la raó amb això que diu. És molt bo que tingui la necessitat d'un professional a l'empresa d'FP i estant gent a l'atur no pugui trobar aquest professional. La demanda, o sigui, l'oferta no cobreix les necessitats de demanda en l'FP. És això que esteu dient. Exactament, és el que vull dir, que hi ha oferta però no tens la persona que necessites. I això és el que ens tenia que donar, o el que donava la formació professional, o el que dona la formació professional. Benvinguda, senyora Pujol. Gràcies. Com creu que l'empresa pot ajudar amb aquesta formació professional? Com es pot vincular el món de l'empresa amb aquest pla de formació? Jo crec que s'ha d'apostar entre tots perquè l'empresa tingui una comunicació contínua amb el sistema educatiu, per una mica com explicava l'Antoni, per poder generar aquesta demanda. Al final, en un entorn, hem de fer un pacte entre tots perquè aquests joves que arriben avui en aquest entorn tan canviant, tan tecnològic, doncs al final es puguin adaptar. Jo crec que l'empresa, potser a través de les patronals, per exemple, a nivell de la Unió Empresarial s'està fent feina per vincular aquest món de l'escola amb les empreses, s'està fent de pont entre escola i empreses, i jo crec que, per exemple, a través de patronals es podria fer, o a través inclús de, sí, per què no, de patronals, d'alguna manera. Molt bé. Amb la seva compareixença al Congrés, el senyor Cañete també es va centrar en la problemàtica de la productivitat i la competitivitat i de com aquesta està afectada pel cost de l'energia. Vivim en un estat en el que el lobby energètic és molt poderós i lluny de que això sigui un avantatge, serveix perquè paguem l'energia molt més cara que la mitjana europea i especialment cara respecte als nostres veïns francesos i portuguesos, però també molt més cara que al País Basc. Què està passant en aquest país amb l'energia? Estem segrestats per les energètiques? És una gran pregunta i una gran reflexió. Hi ha una qüestió primer molt important. Quan parlem de l'energia, que per mi parlar de l'energia és parlar del discurs del segle XXI. L'aigua, l'energia, seran dos elements de discurs, de gran discurs del segle XXI. Per tant, l'energia és un tema transcendent des del punt de vista de discurs, però sobretot quan parlem de les empreses, i en parlàveu molt bé, l'energia no deixa de ser una part molt important de les nostres empreses de costo. Per tant, que tinguem un cost de l'energia el doble que els francesos o que els portuguesos, com molt bé estàveu dient, significa que les nostres empreses són menys competitives que aquestes empreses. Per tant, és un tema important. Clar, què és el que estem plantejant? Si a més dient que és que en el País Basc, en aquest mercat en el que estem dintre del mateix estat, ells tenen el 30% els seus peatges, o sigui, aquest cost més barat que nosaltres, quan realment són dos àmbits, en aquest cas Catalunya i el País Basc molt industrial, resulta que les nostres empreses són menys competitives perquè estem pagant uns costos que no són adequats, d'alguna forma, al que podria ser el mercat. Per tant, aquí tenim un problema molt, molt greu. I quan tenim un problema és perquè n'hi ha una causa, i una causa que dona un problema. Abans comentàveu a l'inici que nosaltres estem fent un moviment de representació d'associacions i per tant d'empresàries, empresaris, però d'empreses, en el qual nosaltres hem posat damunt de la taula que l'economia en la que tenim que treballar té que ser una economia més inclusiva. I què vol dir això? Vol dir que nosaltres tenim unes anomalies, i ho deia anteriorment, quan representem els interessos de les empreses. Per què? Perquè en el cas de l'energia, per exemple,
tenim simplement el 30% més econòmica l'energia en el País Basc perquè va haver-hi una negociació de pressupostos, quan estava el Partit Popular, en el que el Partit Nacionalista Basc li va donar recolzament, i com les empreses del País Basc, per casualitat o perquè es van muntar a través d'una companyia elèctrica, estan connectades a 30.000 volts i la resta de l'Estat estan a 25.000, doncs resulta que l'energia del País Basc és més econòmica que la que tenim aquí a Catalunya i a la resta de l'Estat. Home, és molt difícil d'explicar això, sobretot perquè n'hi ha una cosa que es diu CNMC, que és la Comissió Nacional del Mercat de la Competència, i tindria que regular això. Se li va treure la potestat a la CNMC per canviar una norma com aquesta. No n'hi ha gent que parla de mercat únic? És difícil d'explicar. Però quan parlem en el capitalisme inclusiu que estem en contra de les rentes excessives, el que no pot ser és que per a l'interès de 4 i perquè tinguin una capacitat de muntar una normativa o regular un mercat, estiguem pagant i, per tant, perdent competitivitat del país per poder fer la nostra activitat que pot ser. Darrere de tot això no és un tema baladí. Hem de tindre l'energia més competitiva per poder tindre les nostres empreses generant el màxim de riquesa i el màxim de qualitat en els llocs de treball. Per tant, quan a vegades fem discursos en aquest sentit, tot està interrelacionat. Necessitem tindre una energia competitiva i és absolutament injustificable que això s'estigui produint. Per tant, a partir d'aquí volem que el mercat no sigui regulat, sinó que se facin configuració de preus justos i que puguin permetre realment que paguem allò que realment necessitem. Senyor Rier, considera que pot estar afectant el desenvolupament de la nostra indústria el fet que els costos energètics siguin tan elevats o en termes relatius molt elevats? Tal com es deia, és un tema molt important el cost de l'energia per a les indústries i veritablement comparat amb les empreses que exportem ens trobem que estem competint en mercats que tenen una energia més barata. Nosaltres exportem a Portugal, exportem a França i no estem en el que energèticament no som competitius. No som competitius, això ens lastra la nostra competitivitat, ho considerem bàsic nosaltres. Us trobeu també a Calaf amb aquesta problemàtica a nivell competitiu o no us afecta tant? Jo crec que nosaltres en la part de constructora potser no ho podem avaluar tant, perquè al final està molt més descentralitzat. Quan tens una indústria, aquesta indústria en la part que està competint a nivell internacional, jo crec que sí. Aquí la construcció al final és un negoci més local, que competeixes en igualtat de condicions amb les empreses de la zona, al final al territori català. Però sí que és veritat que en aquella àrea més industrial on estàs produint un producte que tu vols exportar i aquí sí que estàs lluitant a nivell internacional, evidentment és un greuge comparatiu, i tant. Moltes veus qualificades, la del senyor Antoni Cañete entre elles, estan reclamant que aprofitem l'oportunitat que genera el mecanisme de recuperació i resiliència, els fons que venen d'Europa, per fer un salt en la transformació industrial del nostre país. Creu que podem aprofitar realment aquesta oportunitat o potser serà un tren que veiem passar? I dic-lo del tren perquè justament a Madrid estan pensant que amb aquests fons podríem fer arribar l'AVE a l'aeroport de Barajas. Pues alguns tenim que començar a dir-li a aquests que pensen que possiblement faran, igual que va haver-hi aquella pel·lícula de l'último de Filipines, igual és l'últim tren que es pot fer, perquè jo penso que Europa ens està dient, escolteu, aquesta vegada és veritat que farem una sessió de fons, lògicament la situació ho requereix, i jo penso que s'ha fet algunes accions des d'Europa en aquest sentit que les hem de valorar positivament. L'únic que passa és que no per fer qualsevol cosa. I jo penso que hem de pensar molt bé on posem aquests recursos, perquè la realitat que tenim és que un dels problemes que estem trobant és la manca de recursos que tenim actualment per poder solucionar els problemes de la dimensió que d'alguna forma en tenim. I si aquests recursos, i avui acabem de fer una roda de premsa precisament aquest matí, en el que van constituir un think tank conjuntament amb el Col·legi d'Economistes, en el que hem fet una reflexió precisament sobre aquest fons, dient que es tindrien que utilitzar en la direcció que justament comentàveu. I el que diem és que aquests fons els hem de posar on tinguin la rentabilitat millor i puguin impactar o ajudar la situació en la que estem vivint i la que vivirem properament en l'àmbit econòmic i empresarial. Però clar, hem començat a veure titulars i veure moviments
moviments. Fa poc vam veure el president del govern que va tindre una conferència amb els empresaris i van veure quin tipus d'empresaris són els que estaven allà representats, en el que em sona moltes vegades aquesta visió que havia en aquella pel·lícula de l'escopeta nacional, no? En el que n'hi ha alguns que ens diuen, escolten, què hi ha de lo mío, ministro? No? Per què dic això? Perquè jo penso que aquests fons que tenen, d'alguna forma, aquesta utilitat de posar-los per poder fer que tinguin un impacte en la nostra economia i minimitzin la situació en què estem visquent, si realment els posem en aquells que tinguin influència, aquells que tinguin capacitat, doncs d'alguna forma no els posarem una vegada més en el lloc i en la direcció correcta. I què és el que hem plantejat avui, que hem posat damunt de la taula? Algo molt senzill. Primer, òbviament, transparència. Però segon, és perquè en Europa n'hi ha una norma que es diu la Small Business Act. Són una sèrie de preceptes en el que diuen que s'ha de pensar primer en petit, en qualsevol acció i legislació que es porti a terme. I què vol dir això? Vol dir que nosaltres mesurarem si realment aquests diners s'estan fent d'una forma justa i estan tenint un impacte perquè les petites i mitjanes empreses, que són el 99,8% de les empreses, el 75% de l'empleo, 3 de cada 4 persones lo fan amb una pime, i el 64% del producte interior brut, i d'aquestes 3 mesures agafaré la petita. Si el 60 i pico % d'aquests fons no van a petites i mitjanes empreses, que no deixen de ser el motor de la nostra economia, segurament ho estarem posant en uns altres àmbits. I això no vol dir que no n'hi hagin projectes. Les grans empreses ho han de fer i han de fer de tractores, i són les nostres grans tractores, no estem en contra, ni molt menys, però necessitem que siguin en la direcció adequada. Avui nosaltres hem comunicat, perquè veien algunes declaracions de projectes per grans empreses, que nosaltres ja hem presentat més de 117, ja tenim més de 117 projectes de pimes i hem aglutinat en més de 15 projectes en el que n'hi ha per valor de més de 60 milions d'euros, i ha sigut una qüestió que hem fet als nostres associats en el plaç d'una setmana. Les pimes tenen projectes transformadors i projectes que poden permetre perfectament utilitzar en la bona direcció aquests fons. El senyor Iglesias parla que d'aquesta crisi sortirem amb una èlit empresarial nova, i el senyor Sánchez es reuneix amb els empresaris, entre els quals no hi ha ni bascos ni catalans. Realment sembla que tinguem poques oportunitats de formar part d'aquesta nova èlit empresarial. Ni pimes. 99, repeteixo, 99,8% d'empreses a Espanya, que són petites i mitjanes empreses, i realment no n'hi ha una representació de l'economia real. Jo penso que venim sentint parlant moltes vegades, tothom s'omple la boca de les pimes. És todo por las pymes, pero sin las pymes. ¿Dónde estaban las pymes? Llavors, és molt difícil d'alguna forma poder donar un discurs sense que n'hi hagi una acció. Això no va de titulars, portem molts anys en titulars, s'ha acabat el temps. Espanya està en una situació crítica. Si jo pogués comentar quina és la situació d'endeutament que tenen, acabem de fer un càlcul a les dades del Banc d'Espanya, el nivell de liquiditat que necessitaran les nostres empreses és de 240.000 milions d'euros. Repeteixo, 240.000 milions d'euros. Si nosaltres no tenim un pla en el que el 70% de les empreses tindrà un problema per poder pagar el seu passiu, ens enfrontem amb una realitat de perdre possiblement fins al 30% de les nostres empreses. I jo en el Congrés vaig donar, al final de la meva intervenció, vaig dir alguna cosa molt important a tots els grups polítics. I li vaig dir, salvin i cuidin aquells que paguen els seus impostos, si volen fer polítiques socials, sanitàries i formatives. Perquè si tanquem una empresa, deixem de tindre aquell que genera el que paga impostos i a més el que genera llocs de treball. Per tant, cobrarem menys i a més tindrem que pagar subsidi. I això és una espiral que ens porta al desastre. Per tant, escolteu, deixem-se'n d'alguna forma d'aquests grans titulars i aquestes grans fotos en la que realment l'únic que estem fent és evidenciar que n'hi ha moltes coses encara a canviar. Els fons europeus podrien ser una oportunitat pel corredor del Mediterrani? És una oportunitat, perquè el corredor del Mediterrani, i ho venim dient des de fa molt de temps, és una palanca per generar una quantitat d'ocupació i una quantitat d'activitat com possiblement poques podrien tenir. Això sí que és realment una inversió. Fer algunes inversions que s'han fet en ports, en trens, en estacions, han sigut despesa, perquè primer no ha aportat un equilibri, i és veritat que tenim que tindre no només un concepte empresarial, hem de tindre un equilibri territorial. Escolti'm, però no fa falta portar un AVE en un lloc en el que el manteniment
és multiplicat per 1.000 d'alguna forma el cost que pugui tindre en quant d'alguna forma ingrés. Això, des d'un punt de vista de país, no ens ho podem permetre. No és una qüestió d'equilibri, és que no ens ho podem permetre. L'FMI insta una reforma laboral per acabar amb la segmentació espanyola de fixes i temporals. D'alguna manera està demanant que posem diners per fer un fons d'acomiadament que d'alguna manera promocioni el contracte indefinit, la motxilla austríaca. Esteu a favor de...? Bueno, nosaltres som una entitat, una institució una mica típica. Nosaltres vam posar damunt de la taula, des de l'àmbit empresarial, el primer congrés sobre el salari mínim, però també vam posar un congrés sobre la contractació. I nosaltres, des del món empresarial, i això és molt sorprenent, vam dir que n'hi havia un excés en el nostre país de contractació temporal. I aquesta és una realitat. Tenim un problema de contractació temporal increïble en el nostre país. I el Fons Monetari Internacional així ens ho diu també i ho corrobora. Però per què? Torno al mateix, al que deia abans. Quan passen les coses, no podem quedar-nos només en la dada. Passen per alguna cosa. Parlaven abans de l'energia, passa per alguna cosa. Però per què passa aquesta part de contractació? Perquè tenim un mercat laboral molt rígid, que després del que venim, en el que n'hi ha hagut una crisi sense parangón, en el que tenien d'alguna forma aquest mercat tan rígid, ha portat a moltes empreses al tancament o a situacions pràcticament inviables. I això què és el que fa? Que a l'empresari, que té memòria, davant d'una incertesa que pugui tindre encara l'economia, tot i que d'alguna forma la contractació, i puc ben garantir que un empresari no té cap voluntat de contractar temporalment si pogués contractar indefinidament, perquè el talent és una qüestió transcendent en les empreses i la formació és un actiu que tenim en les empreses, i per tant ningú vol una rotació que pot perdre aquests dos valors. El problema que n'hi ha és que la rigidesa del mercat està fent que n'hi hagi un excés de contractació temporal. I què és el que proposem? Hem dit, volem i proposem des del món empresarial un contracte indefinit, però lògicament que tingui uns mecanismes que pugui ajustar la flexibilització, perquè torno a dir, i aquest és un missatge que llançaré constantment, això no és un problema de treballadors i d'empresaris. L'empresa és un bé de la societat que tenim que preservar, perquè torno a dir, quan perdem una empresa perdem llocs de treball i perdem aquell que genera riquesa en el país. Míriam, sembla un partit entre els grans, el palco del Real Madrid contra la llotja del Barça. Què podem fer els petits? Bueno, nosaltres jo crec que no ens queda un altre que treballar per generar aquest progrés al territori, treballar per buscar noves oportunitats. Tenim una crisi greu davant, no? I el que pinta, i nosaltres no ens queda altre que pensar al final, el que diu, al final és ostres, tota la gent que hi ha, o sigui, els empresaris tenim la responsabilitat de generar ocupació i de vetllar pel progrés del nostre voltant i del nostre territori. Llavors, jo crec que no ens ho podem donar d'una altra manera, de dir, bueno, anem a buscar les oportunitats que es puguin generar aquí, anem a veure com ens podem avançar i com podem ser més competitius en aquest entorn tan complicat i tan incert, i per tant, jo aquests fons al final nosaltres els veiem com una oportunitat de generar projectes i de nivell d'empresa, de fer un avanç en digitalització, de fer un avanç en temes de sostenibilitat, totes aquelles coses que potser ja veníem avançant cap aquí, de fer una acceleració en això. Jo crec que els empresaris no podem un altre que fer un salt endavant, que buscar oportunitats, que ajuntar-nos amb altres empresaris, que col·laborar i anar a buscar tot allò que puguem fer per aquesta competitivitat del nostre territori, al final. El senyor Cañete va defensar al Congrés de Diputats que per sobre dels ICOs el que s'ha de salvar, el que salva les empreses és la fluïdesa de pagaments, que l'administració i les grans empreses paguin al dia. Parla de més de 150.000 milions d'euros de liquiditat. És increïble. La veritat és que agraeixo molt tot el que m'esteu comentant perquè me dona la possibilitat d'explicar-lo. Sí, fixin, estem parlant que aquesta crisi és una crisi que el que ha creat en les empreses és una mancança de liquiditat. Per tant, la liquiditat és l'oxigen de les empreses i una persona sense oxigen no pot viure. Una empresa sense liquidesa no pot viure. I per això nosaltres vam celebrar i vam valorar molt positivament en el que es posés en marxa els ICOs. Necessiten oxigen les empreses perquè si no les matarem o es quedaran sense oxigen i les tancarem, en les conseqüències que parlava anteriorment. Però clar, els ICOs no és que li estiguem donant diners
diners a les empreses. Els ICOs el que estan fent és que s'obre la possibilitat que una empresa pugui accedir a un crèdit. I per tant, aquest crèdit s'ha de retornar. I aquest crèdit incrementarà en l'empresa el balanç del seu passiu, o sigui, empitjorarà la viabilitat d'aquella empresa, perquè s'ha carregat més de deute. És com si d'alguna forma un deixa de cobrar i per tant té que pagar la hipoteca. I llavors arriba un moment que el que diuen és, escolti'm, o me donen diners per poder pagar la hipoteca o realment és que me tinc que anar de casa meva. Bueno, aquest exemple és una mica el que se n'ha posat i el que se n'ha fet en el tema dels ICOs. Però aquests diners es tindran que tornar. I es tindran que tornar, a més, amb interessos. Amb interessos. Per tant, he empitjorat els balanços de les empreses, he empitjorat d'alguna forma la competitivitat, perquè lògicament això té un cost, però com a més els ICOs tenen garantia de l'Estat, he empitjorat el que seria el balanç del país, perquè té un risc. Què passa? Que n'hi ha una qüestió que és tan clara com, per exemple, el tema de pagament. N'hi ha una llei a Espanya i a Europa que van aconseguir canviar en el que les administracions han de pagar a 30 dies i les empreses privades a 60 dies. Doncs molt bé, sent obligatori per llei que les administracions paguin a 60 dies, resulta que tenim administracions, en les administracions locals està a prop de 90 dies de mitja. Si incompleix la llei, sent la legalitat pagar 30 dies i sent per part de l'administració. I aquests dies d'endarreriment que està fent les administracions, en termes generals, suposen que n'hi ha factures pendent de pagar de 15.000 milions d'euros. Són obligacions de pagament, no és demanar crèdits. I per tant, si paguessin aquestes factures l'administració, torno a dir, obligacions de pagament, injectarien 15.000 milions d'euros a les empreses. Per tant, com pot ser que una empresa li degui un ajuntament o una administració no li pagui, tenint l'obligació de pagar-li, i tingui que anar a un ICO per agafar un préstec i tindre que pagar els interessos i empitjorar la deuta? 15.000 milions. Esteu defensant un règim sancionador. Absolutament. Absolutament, perquè me parlàveu dels 150, d'on surten els 150.000? 15.000 milions de les administracions. Les empreses cotitzades, que parlàveu abans, com estan en la CNMV, per tant, dades públiques que es poden baixar, n'hi ha 122.000 milions d'euros de factures pendents de pago, que no tenen riscos, són obligacions que n'és de pagar. Si jo poso 122.000 i poso aquests 15.000 milions, tinc un número ja proper al 15. Però és que els ajuntaments van ser els primers que van parlar que tenen 14.000 milions de romanents que poden d'alguna forma no podien utilitzar i que estaven aquí. Si jo sumo això, estic injectant 150.000 milions d'euros, torno a dir, sin que tingui risc en el país, perquè no tinc risc de que no me'l retornin, perquè són obligacions de pagament, i les empreses hauran posat liquiditat de 150.000. L'ICO ha donat menys d'aquests 150.000. Algú ens pot explicar per què no es fa allò que marca la llei, que és obligació de fer, per poder injectar liquiditat en un moment que es necessita? Encara no hi ha hagut ningú, ni ha un cridant en el Congrés que m'hagi pogut donar resposta o ens hagi pogut donar resposta del per què no se pren una decisió que amb un real decret això se soluciona d'avui per demà. Per tant, demanem un règim sancionador, perquè una cosa és la morositat, que vol dir que la gent paga tard. A vegades n'hi ha problemes perquè tens un problema de pagament, però en aquest país tenim morositat. No pot ser que en l'IBEX 35 s'estigui cobrant a 58 dies de mitja, tal com marca la llei, i se tingui una mitja de pagament de 178 quan realment la llei obliga a 60. Permetre això quan està la llei no deixa de ser una forma de corrupció, que no podem permetre i menys en un moment com aquest. Per tant, aquest és un tema per nosaltres cabdal. Si volem realment salvar empreses i llocs de treball. Una de cada 3 empreses que va tancar en la crisi anterior ho va fer directa o indirectament per culpa de la morositat. I ara encara les causes seran majors, perquè la morositat provocarà el mateix que el coronavirus, exactament el mateix. Si jo tinc una empresa que té el virus, que no pot pagar i deixa de pagar als seus proveïdors, que són més d'una, contagia més d'una empresa que no podran pagar a la seva vegada, trenquent la cadena de pagaments, i si la nostra situació és crítica en un tant per cent, la multiplicarem per molt. Per tant, poca broma en aquest tema. Senyor Rivière, suposo que treballen per l'administració i per grans empreses. Us trobeu amb aquesta situació, amb endarreriments en els pagaments i la morositat que parla... Desgraciadament, moltíssim.
a les grans empreses, especialment al sector que estem nosaltres, a la construcció, les grans empreses és una vergonya la manera que tenen de funcionar. Utilitzen a les petites i mitjanes empreses per financiar-se. Ens triguen a pagar 180 dies, però 180 dies des que ens emeteixen a vegades el document de pagament, i a vegades estan entremig 60 o 90 dies més per emitir aquest document de pagament. Hi ha moltíssimes empreses que no ho poden aguantar, i a més hi ha moltes empreses que a més utilitzen això per rebaixar la deuta que tenen amb els proveïdors, perquè els diuen que si li fan una quita els hi donen més ràpid el document de pago, els estrangulen. És un gran problema, almenys en el sector que vivim nosaltres directament, en el que és la construcció, sobretot d'infraestructures, que ho fan grans empreses i que moltes estan a l'IBEX i tot això, és una vergonya. I suposo que si no s'ha fet un reial decret és per interessos o per algun motiu, perquè és una cosa que està regulada fa temps. Nosaltres rebem d'aquest tipus d'empreses unes cartes en les quals ens fan signar si volem treballar per ells. Nosaltres no l'hem signat mai, però ens envien una carta que diuen si vostè, normalment és en castellà, diu si vostè vol treballar o accepta cobrar a 180 dies per motius de tesoreria. És la cosa més contradictòria que he vist en la meva vida. Aquesta carta jo puc portar exemples d'un munt d'empreses, d'empreses molt conegudes, que no vull nombrar, però molt conegudes. Això és un gran problema i en el nostre sector tots coneixem, suposo que en el sector, moltíssims petits industrials, autònoms, moltíssimes petites empreses que han mort per no cobrar. És dramàtic, o sigui, ho hem viscut molt de prop. Nosaltres moltes vegades, hem sigut molt prudents amb això, aguantem els nostres treballadors o els nostres autònoms o les gent que col·laborem perquè els podem financiar, perquè van desesperats amb altres coses que fan. Una qüestió important, des de l'any 2010, el juliol del 2010, vam aconseguir, des de PIMEC, un canvi legislatiu de que no pot haver-hi pacte de les parts. Fer una clàusula que digui que tu acceptes això és il·legal. És il·legal, però és il·legal. O sigui, és inclús fan que tu, davant d'això d'un jutge, pugui dir, no és que m'ho està demanant, tot i que ho demanis, és il·legal. No n'hi ha la possibilitat del 2010 del pacte de les parts, que és el que havien fet el 2004, en la llei 3/2004, que és el que deia dels mercats regulats. Aquells que tenen la força, el lobby i les relacions en aquell que legisla, fa que posin en la llei que s'ha de pagar 60 dies, però si n'hi ha acords entre les parts, si n'hi ha acords, se paga quan sigui. Això ho vam aconseguir canviar del 2010. Això és il·legal. I permetre això, torno a dir, algú té la responsabilitat de que això no tindria que passar. Sembla que el règim sancionador està progressant adequadament. El Congrés l'ha aprovat per unanimitat. Hem aconseguit que per fi entri en el Congrés la possibilitat que el règim sancionador, que la llei comenci a tramitar-se, i se va aprovar per unanimitat, però quan arribi l'hora de les esmenes ja veurem aquests que tenen interessos. Escolti, mire, jo les dono una dada que jo penso que és molt important. Les empreses del mercat continu, i en aquest cas de l'IBEX, només per pagar tard a les petites i mitjanes empreses, principalment, entre els interessos que s'estalvien i a més els interessos de demora, són més de 2.800 milions d'euros. Repeteixo, 2.800 milions d'euros. Vol dir que n'hi ha una capacitat, una influència i uns interessos que hem de denunciar-los per dir si aquest règim sancionador que acaba d'entrar al Congrés i està ara en tràmit parlamentari per convertir-se en una llei no s'aprova com ens ha passat anteriorment, el que vagi en contra de que s'aprovi aquest règim sancionador tindrà que explicar molt bé a la societat quin interès té. Perdó, Fa 3 anys, amb el conseller Rull, vam viure un miratge a la Conca d'Òdena concretament, doncs totes les administracions van donar recolzament a un únic polígon industrial de 400 hectàrees que només progressaria amb el compromís d'una gran empresa que vingués a instal·lar-s'hi junt amb la seva indústria auxiliar. 3 anys després estem al mig d'un procés participatiu per redactar un pla director urbanístic que planteja polígons amb parcel·les de gran format. És això el que demana la indústria actualment, parcel·les de gran format? Us trobeu? Jo crec que avui dia tenim que fer allò un stop and go. Venim d'una realitat en la que havia hagut, jo penso, una obsessió per la construcció de polígons, per entendre'ns, i ara tenim zones on n'hi ha una oferta molt superior a la demanda en el deterioro i la situació que això produeix.
I és veritat que poden haver-hi zones en les que poden haver-hi més necessitats. Jo penso que això tindrien que aprendre una mica dels alemanys. Jo crec que Alemanya té una capil·laritat per l'hora de construir les seves empreses, les seves naus, on d'alguna forma el país en si dona la capacitat i la capil·laritat per poder desenvolupar. I jo crec que aquí nosaltres, és veritat que els polígons, nosaltres estem gestionant 74 polígons actualment perquè realment en trobem situacions molt crítiques. I jo crec que avui dia podem tindre necessitats de, lògicament, espais grans, però el que tenim necessitats és de que arribi la fibra òptica als polígons. Això sí que tenim necessitat. Per tant, jo penso que no podem posar el carro davant dels cavalls i anar per ordre. Necessitem polígons en els que tinguem tecnològicament i la capacitat i les condicions perquè les nostres empreses puguin estar en aquest segle XXI. I, lògicament, crec que tenim capacitat de poder ubicar qualsevol empresa de qualsevol dimensió, inclús alguna ara s'acaba d'anar i en tenim espai per poder ubicar grans espais i grans empreses. El fòrum de la UEA, el fòrum del 2020, justament gira al voltant del tema d'infraestructures. Valoreu la necessitat de disposar de polígons amb parcel·les de grans dimensions? Sí, en el fòrum de la UEA es presentarà el llibre blanc d'infraestructures, en el que sí que es parla, evidentment, del que calen és unes infraestructures de segle XXI aquí en el territori per poder, d'alguna manera, que des de la fibra òptica, com comenta l'Antoni, fins a unes bones comunicacions. A nivell de la UEA, jo no fa massa temps que hi soc, però em consta que fa més de 10 anys que ells estan insistint i treballant per generar, per crear sòl de gran format aquí a la zona, amb la idea de que pogués venir alguna empresa gran per diferents motius. Un és perquè, evidentment, una empresa gran té un pol d'atracció d'empreses auxiliars al voltant. Aquí a la Noia hi ha gairebé 9.000 persones aturades i això és un problema que té aquesta comarca important. Crec que és la segona comarca amb més atur de Catalunya. Llavors, la idea és que una empresa gran pot generar tota aquesta indústria auxiliar que podria omplir aquests polígons, aquestes petites parcel·les que hi ha als nostres polígons. Aquí hi ha diversos polígons amb parcel·les disponibles. Pot ser una forma de fidelitzar aquelles empreses que ja hi ha a la comarca i que estan creixent, fidelitzar-les aquí, i al final això pot atraure ocupació i pot atraure progrés al territori. Evidentment, aquí la Unió no es posiciona en quin és el lloc on s'hauria de col·locar una indústria d'aquestes característiques. Aquí s'hi han de posar els experts, han de fer els seus estudis, evidentment s'ha de mirar la sostenibilitat, s'ha de mirar el tema del medi ambient, s'ha de mirar el tema del benestar de les persones que viuen. Tot això aquí la Unió jo crec que no es posiciona, simplement considera que és diferencial per la comarca disposar d'aquest tipus de parcel·la, perquè de parcel·la petita n'hi ha, des de Barcelona cap aquí, cap al Vallès, tot això n'hi ha, i en canvi, empresa gran potser ho té més difícil per venir. Senyor Rivière, creu que generaria oportunitats pel territori? Home, seria magnífic que aquest polígon es desenvolupés al territori, i si ve una empresa gran, doncs perfecte. El que passa és que també el territori, jo crec que hi ha que escoltar les necessitats del territori, i això que es feia referència de la fibra òptica, de la modernització dels polígons, de que les indústries tinguem el que necessitem, que moltes vegades hi ha moltes coses que no es tenen en compte, ens pensen en projectes nous i el que tenim està inacabat, i no tenim les eines o la infraestructura per treure tot el rendiment a lo que ja existeix. I com bé es diu, als polígons d'aquí encara en queden parcel·les disponibles. I clar, penso que hi ha que fer les coses més globalment i menys deixant-se enlluernar pels grans projectes. En el tema del teletreball, PIMEC reclama ajudes perquè les pimes puguin pactar el teletreball amb els seus treballadors. Nosaltres en el teletreball precisament hem fet un cicle de jornades en el que hem fet un gran debat, hem participat bastant bé, i jo crec que hi ha una qüestió que també vull explicar, que la legislació ha permès de que el teletreball, a part de que n'hi hagi un real decret i una norma general, se treballi també dintre de lo que és la negociació col·lectiva. Això és molt important perquè parlar del teletreball en diferents sectors són característiques diferents. I clar, què és el que li passa a la petita i mitjana empresa? Que lògicament moltes vegades aquest teletreball ha d'adequar, i és una qüestió que estem d'acord, en el que la persona que vagi d'alguna forma a teletreballar tingui les condicions ergonòmiques, tecnològiques, per poder-les portar a terme. Entenent que el teletreball que ha vingut per
quedar-se, que no ha de ser el paradigma, però que ha vingut per quedar-se si la treballem en bones condicions pot ser un element de competitivitat, de conciliació de la vida laboral, del tema de sostenibilitat perquè també pot reduir, inclús de fidelització que podrien tindre, però necessitem que en aquest sentit, si ho veiem com una qüestió molt estratègica, posem també els recursos, com parlaven abans, en la direcció correcta. I les petites i mitjanes empreses, sobretot les micros, tenen veritables problemes tecnològicament a vegades i cal d'alguna forma treballar per ajudar que això es pugui produir. Significarà un encariment de la relació? Sí, depende. Jo penso que aquí podem tindre diverses situacions. Aquesta és una situació que pot haver-hi una qüestió que li surti millor al treballador i a l'empresa, al treballador, i tenim diversos exemples que ja s'estan produint. I també tenim diversos exemples que poden generar conflicte. Si en una empresa tu tens 2 treballadors i només un pot teletreballar, si el que teletreballa resulta que s'estalvia la benzina, que resulta que no té que anar al dinar, li pagues una part de l'IBI, li has de pagar una part de la telefonia i li has de pagar una part del lloguer, resulta que el que ve a treballar té una penalització perquè resulta que té costos més elevats i pot tirar. Per tant, nosaltres entenem com una bona mesura el que això es faci dintre del pacte, dintre del diàleg i dintre de la flexibilitat que pugui d'alguna forma portar-se. De fet, la memòria del Real Decret parla d'uns costos de 800 milions d'euros sense comptar res, vull dir, només costos administratius del control del teletreball. L'esteu practicant? Nosaltres, per les nostres característiques, durant l'època que hem estat amb el confinament hi ha hagut diverses persones teletreballant, però després pràcticament tothom està a les oficines. També tenim espai suficient, distanciament entre les persones, i ho podem... Tenim casos puntuals, però no s'ha estès a l'empresa. Nosaltres el teletreball, a més, hi ha una cosa que jo espero es reguli molt bé, perquè també té uns riscos, que té uns riscos de deslocalització d'alguns puestos de feina. Perquè ara ja ens trobem que les grans empreses deslocalitzen l'atenció dels clients, els call centers, el teletreball s'ha de regular completament, perquè si no ens trobarem que els treballs d'enginyeria es deslocalitzaran o els treballs d'advocacia es deslocalitzaran perquè es formaran advocats, jo què sé, al Marroc o a l'Índia. Llavors és un tema que jo crec que hi ha moltes coses que hi ha que regular el teletreball. A més de tot el que s'ha comentat, hi ha moltes coses que afecten al voltant que s'han de tenir en compte en aquest moment que està l'eclusió de tot això. Míriam, esteu teletreballant? Heu treballat? Teletreballat aquests mesos? Sí. A veure, nosaltres ja per la nostra característica d'empresa ja sempre hem estat una empresa molt descentralitzada, és a dir, ja les oficines ja en teníem a Calaf, teníem a Igualada, a Barcelona, ja d'alguna manera sempre havíem intentat que els treballadors es poguessin apropar relativament a casa, ja intentàvem tot això. A part les obres, qualsevol obra d'una mica d'entitat ja té una caseta d'obra amb les seves oficines. Llavors estàvem molt acostumats ja a anar tots amb el nostre portàtil i ens movíem amunt i avall. Llavors, què ha fet això? Ha fet un salt que, evidentment, tota la gent tenia, la tecnologia la teníem, però sí que ens costava realment fer les reunions internes, ens preferíem veure per treballar un paper i això ha forçat, hem fet, jo crec, anys d'abans en aquest sentit, a dir, tot allò que era intern nostre, tot allò, les trobades entre delegacions, tots aquells viatges entre companyies, tot això s'ha eliminat completament. I llavors tenim bona part dels treballadors, evidentment tota la gent que ha d'anar a obra, tot el personal tècnic, els tallers, les fàbriques, tota aquesta gent no ha pogut teletreballar, però sí que els personals administratius, els caps d'obra, tot això doncs sí, van amb el portàtil i molts teletreballen. N'estem aprenent i requereix, al final és tot un aprenentatge, hi ha una part del sentiment de pertinença de les persones, s'ha de canviar tot el model de comunicació, com s'arriba a la gent, perquè al final els tenim aïllats a casa seva. Hi ha tot un sistema de reporting, del seguiment de la tasca que també canvia. Doncs canviaran moltes coses, però estem oberts, està clar. Se'ns ha acabat el temps. Moltes gràcies per la vostra presència avui amb l'Anem per Feina i esperem veure'ns en la propera edició del programa. Moltes gràcies.